Bon dia a tothom, honorable consellera, excel·lentíssimes autoritats, amigues, amics, col·legues de l'Institut d'Estudis Catalans, senyores, senyors, avui celebrem un cop més, com cada any, la Diada Nacional de Catalunya. Una diada que és alhora una celebració de present i un record històric, una festa, per tant, una celebració festiva i una diada reivindicativa i que, sobretot, té mira molt al futur. Fixem-nos, doncs, que hi ha cinc elements que conflueixen en aquest esdeveniment. El present, el passat, el futur, la festa i la reivindicació. Celebrem el present perquè és la festa d'una comunitat, d'un poble, viu, dinàmic i amb voluntat de ser i de ser-hi plenament. Celebrem el record i, per tant, la història, perquè la voluntat de ser i de ser-hi no ens fa oblidar que un dia vam perdre no allò que érem, sinó allò que ens feia visibles, allò que ens representava formalment, políticament, socialment, de manera plena i, per damunt de tot, la possibilitat de decidir per nosaltres mateixos. I aquest record ens referma en la voluntat i en la persistència de continuar afirmant-nos en un projecte comú. Una celebració festiva que ens uneix com a poble i ens aplega al voltant d'un sol projecte o d'allò que voldríem que fos un projecte unitari, perquè només amb la unitat podrem reeixir. Una festa alhora reivindicativa, a més de festiva, de cara endins i de cara fora, en fora, que vol recordar que la nostra proposta no està completa, que la nostra voluntat i desig, i també possibilitats, van més enllà del que tenim ara, volem decidir. En síntesi, una diada, o la diada, com un punt d'inflexió al llarg de l'any i necessàriament una ocasió boníssima per a la reflexió. L'IEC participa d'aquesta celebració polièdrica amb un acte que inclou un discurs que anomenem el discurs de la Diada i que aquest any va a càrrec d'una membre de la secció de Filosofia i Ciències de la secció de Ciències i Tecnologia, presidenta d'aquesta secció, catedràtica de la emèrita, suposo, de la universitat, o encara no, de la universitat, perquè és que és tan recent, que és l'últim any, era l'últim any, de la Universitat Politècnica de Catalunya, la doctora Alícia Casals-Gelpí, que ens parlarà sobre un tema que és crucial per entendre la nostra singularitat, allò que hem construït, perquè en el fons, com deia, sempre trec jo aquella paraula de Josep Fontana, que en el fons la nostra identitat és una construcció que hem fet al llarg dels segles. I en aquesta construcció ha intervingut l'element de la productivitat, de la manera d'organitzar-nos del teixit, fins i tot del teixit industrial des d'una època determinada, i Alícia Casals ens parlarà de coneixement i emprenedoria, un tret de la identitat catalana i un trampolí cap a la llibertat. Clourem l'acte amb una interpretació del Cant dels ocells, de Pau Casals, a càrrec de la violoncel·lista tortosina, professora del Conservatori de Tortosa, Laura Folch, i a continuació ens guiarà en el Cant dels segadors. En acabar, ens acomiadarem fins l'any que ve i mirarem tots cadascun segons els seus desitjos i les seves expectatives de participar, de continuar participant en els actes que s'organitzen en aquesta diada. Donem, doncs, entrada en aquest acte amb la conferència de la doctora Alícia Casals-Gelpí. Endavant, Alícia. Llegirem unes breus línies del currículum de l'Alícia, que teniu tots, de totes maneres, a la invitació. Alícia Casals és enginyera industrial i doctora en informàtica per la Universitat Politècnica de Catalunya, de la qual és catedràtica d'arquitectura i... Encara, esclar. És que encara no ha acabat el setembre.
És catedràtica d'Arquitectura i Tecnologia de Computadors des de 1990. Va iniciar la tasca investigadora el 76 al Laboratori d'Automàtica de l'Escola d'Enginyeria Industrial i actualment es dedica a la recerca en robòtica mèdica. Ha estat tresorera i vicepresidenta de la Societat Catalana de Tecnologia de l'IEC i el 2007, del 2007 al 2018 va ser delegada de l'IEC en aquesta societat. Només llegiré alguns dels premis que ha rebut, a part dels molts projectes d'investigació que ha pilotat o copilotat. Ha rebut el Premi Internacional de Tecnologia Barcelona 1992, el Premi Ciutat de Barcelona de Recerca Tecnològica, la Medalla Narcís Monturiol al Mèrit Científic i Tecnològic de la Generalitat, la Medalla d'Honor 2022, enguany de la xarxa Vives d'Universitats en reconeixement a la trajectòria professional, el compromís amb la ciència, la cultura i la societat que ha desenvolupat i el premi a la carrera acadèmica pel seu lideratge. Us deixo, doncs, en mans de la doctora Alícia Casals. Gràcies, Alícia. Moltes gràcies. Un honor estar aquí i agraeixo la vostra presència en aquest acte. Coneixement i emprenedoria, un tret de la identitat catalana i un trampolí cap a la llibertat. Pot semblar que la temàtica d'un discurs commemoratiu en un acte com el d'avui, el de la Diada Nacional de Catalunya, hagi de versar en els àmbits de la llengua, la cultura, la societat o la política. No es pot obviar, però, el valor de la ciència i la tecnologia que en mans de la voluntat i la capacitat de les persones que integren un país constitueixen un puntal, a vegades ocult, també de la llengua, la cultura, la societat o la política. La ciència i la tecnologia són encara poc visibles en actes culturals de divulgació i, en general, en la percepció social de la ciutadania, sobretot en comparació amb altres disciplines com els esports o les arts visuals. Per això, vull fer una reflexió sobre el caràcter de la població catalana que s'ha forjat al llarg de la seva història amb esperit lluitador i emprenedor en la seva vessant científico-tècnica en situacions sempre adverses. Aquesta mirada a la nostra història recent pot ajudar a percebre com aquest coneixement ha marcat el progrés i identitat del país i a veure la potencialitat i possibilitats de Catalunya com a país capdavanter. Introducció. Les recents crisis, especialment la provocada pel Covid-19, ha posat en relleu les debilitats de dependre excessivament de determinats sectors, especialment del turisme. I quan vulnerables som davant d'esdeveniments, siguin naturals o també geopolítics, com la guerra d'Ucraïna. Són situacions que poden pertorbar enormement l'equilibri econòmic i social a nivell regional o mundial. Cal esmentar, però, la gran capacitat de reacció de la comunitat científica i tecnològica i de la societat en general davant de les necessitats sorgides sobtadament. A la pandèmia, aquesta reacció va propiciar la reconversió de processos productius per adaptar-se a les necessitats urgents d'equips o dispositius, respiradors, robots per realitzar massivament proves PCRs, robots de desinfecció o d'assistència en hospitals, la fabricació de mascaretes, etc. O també contribuir a la presa de decisions amb la modelització matemàtica de l'evolució de la pandèmia i la seva predicció. A nivell social, també van sorgir nombroses iniciatives per donar resposta a les necessitats emergents individuals i col·lectives. Els esdeveniments recents, amb la crisi geopolítica entre els blocs, ha fet encara més palesa la importància de l'economia i de la cultura basada en el coneixement i en la justícia social per mantenir i estendre, en la mesura del possible, la societat del benestar i l'estabilitat política i social. Em referiré al coneixement científic i tecnològic com a motor de l'economia, la cultura, la salut i el benestar de la societat, tot rememorant fets històrics que han marcat passos importants en el desenvolupament del país i personatges que han aportat contribucions molt significatives al progrés, també més enllà de les nostres fronteres. Recullo el missatge que va transmetre el mestre Pau Casals, per enllunyar, en el seu discurs a les Nacions Unides el 24 d'octubre de 1971, en què actualment diu que Catalunya ha estat la nació més gran del món. I això ho fa la seva gent, la seva cultura, el seu coneixement i el seu esforç. Molt abans, el 1951, Pau Casals ja s'havia manifestat
juntament amb Albert Schweitzer, demanant a governants russos i americans la paralització de la carrera armamentística i de les proves nuclears, perquè ell mateix ja havia fet referència al potencial de la ciència i la tecnologia per al progrés i benestar de la humanitat, però alertant al mateix temps del risc que comporta en concret la força de les armes enfront del diàleg i la pau. Cada cop som més conscients del poder de la tecnologia, que pot ajudar a fer un món més habitable, més ric, que limiti o alleugereixi les feines més dures i poc valorades, que malauradament encara són moltes. Però també constatem que la tecnologia pot fomentar la creació de desequilibris més grans entre els que la posseeixen i els qui no, tant a escala local com global. Aquest perill és un tema de debat viu actualment, tant per les injustícies que pot provocar la concentració del poder tecnològic com pel risc de desestabilització que a la llarga aquests desequilibris poden comportar. En aquest sentit, caldrà reconsiderar la valoració de la feina personal enfront de la riquesa produïda per les màquines. Caldrà abordar la necessitat de l'accés al coneixement de la població per ocupar feines cada cop més qualificades que comportarà aquesta evolució, així com potenciar el potencial del creixement de l'atur degut a les transformacions cada cop més ràpides en el món laboral. En el terreny geopolític i estratègic, cal considerar tant la disponibilitat de materials i recursos, que suposa una altra font de conflictes al món, com el domini de determinades tecnologies que afecten directament l'evolució de l'economia. És ben conegut que l'obtenció de materials com el coltan, el tàntal, el vanadi o les terres rares, essencials per als dispositius de comunicació mòbil, estan provocant una explotació en determinats països que vulneren els drets humans de la població i generen encara més diferències socials. D'altra banda, recentment, la manca de certes tecnologies ha fet saltar les alarmes pel fet de no disposar de suficient preparació tecnològica o d'accés a recursos essencials en alguns sectors. En aquesta línia, cal ressaltar la manca de xips a Europa o l'escassetat de determinats recursos naturals com energia o material claus per a molts processos productius. Així mateix, la potencialitat de les dades i el seu tractament mitjançant la intel·ligència artificial constitueixen una font d'informació enormement valuosa, que contribueix al coneixement científic en àmbits tan rellevants com la salut o l'evolució del clima i que porta un impacte social i econòmic important. La contrapartida és el seu possible ús poc ètic o simplement mancat de tota ètica, que en diferents àmbits també fa la manipulació interessada i dirigida d'aquesta informació per part de les grans empreses, que d'una banda faciliten altre cop la concentració de riquesa i de l'altra amenacen les pèrdues de llibertats i privacitat amb el domini de la informació en mans d'uns pocs. Aquesta concentració pot donar-se en les pròpies empreses que aconsegueixen excessiu poder enfront dels estats o en estats que amb el suport de la tecnologia puguin aplicar polítiques més autoritàries i imposar limitacions de llibertat, sovint justificades amb raons de seguretat. Aquests efectes, malauradament, ja els estem veient actualment i cal posar-hi un fre, tan fre com sigui possible. I també cal estar preparat científicament i tecnològicament per poder afrontar els canvis que s'estan i s'aniran produint. El desenvolupament de la Catalunya industrial i científica. Si ens referim a l'actualitat, enfront d'altres conflictes del món, Catalunya ha mostrat la seva voluntat d'aconseguir els seus objectius per la via pacífica, segurament condicionada pel context de ser un país petit i amb esperit de tirar endavant econòmicament i socialment. En contra, es troba amb les dependències d'un estat que no li ha estat mai favorable en quant a afavorir el seu desenvolupament econòmic, la seva identitat cultural i en el desplegament de polítiques socials, tal com va deixar ja palès Joan Maragall en el seu poema Oda a Espanya, el 1898. En aquest context, nombrosos informes i fets històrics posen de manifest la capacitat de resiliència del poble català davant les necessitats tant de subsistència com de llibertat com a poble. El llibre Aportacions catalanes universals, promogut per la Fundació Occitana Catalana, ens mostra una gran llibre de contribucions de persones catalanes que van tenir una gran repercussió en diferents àmbits i dels quals en mencionem una petita part. En aquestes i altres publicacions es constata que Catalunya no només incorpora tecnologies provinent d'altres països per a la seva industrialització, també porta innovacions molt rellevants.
Si ens remuntem al segle IX, en l'àmbit de la metal·lúrgia trobem els primers indicis de la farga catalana, coneguda arreu d'Europa per la singularitat i que va constituir un procés innovador basat en l'extracció del mineral del ferro brut que és posteriorment utilitzat arreu. Es coneix la primera farga del 1031, però no és fins als segles XVII i XVIII que van viure el màxim desplegament. Com en totes les tecnologies, els processos van canviar i les fargues van ser reemplaçades posteriorment per als forns. En la tecnologia de la construcció, cal mencionar la volta catalana, una tècnica que permetia bastir edificis d'una forma sòlida i ràpida en utilitzar dues o més capes de maons fins i rejuntats formant una volta. Tot i que té els orígens al segle XIV, aquest tipus de construcció rep una nova empenta amb el modernisme. Són ben conegudes les voltes de les escoles de la Sagrada Família, d'en Gaudí, la coberta de Santa Maria de Cervelló o les del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Terrassa. Gaudí ens aporta també el seu singular disseny arquitectònic inspirat en la geometria i en la natura. Una aportació que avui encara és ben viva a Catalunya i coneguda i apreciada arreu del món. El telescopi Oiera llarga vista fou inventada per un gironí en el segle XVI, Joan Robert, procedent d'una família de constructors de lents i altres instruments. Tot i que és més conegut per l'explotació que en va fer el fabricant holandès Hans Lieversee, que en reivindicava la invenció 18 anys més tard, el 1608. Catalunya també ha tingut una gran tradició en la indústria tèxtil. En aquest camp va ser pionera a l'Estat. També en aquest àmbit, la contribució catalana és tecnològica, consistent en la millora de la màquina ja automatitzada de filar d'origen irlandès, que va permetre augmentar considerablement la producció. La bergadana, la innovació aportada pels germans Farguell, fusters de Berga, millora la filadora anglesa en permetre superar els 80 fusos i millorar la qualitat del fil. Amb l'aparició de la màquina de vapor, ja amb les millores introduïdes per James Watt el 1780, Francesc Sampons, a principis del segle XIX, va rebre l'encàrrec de l'empresari tèxtil, Jacint Ramon, de construir tres màquines de vapor per adaptar-les a aquesta indústria i va construir la màquina de vapor de doble efecte que milloraven el consum i el rendiment de la màquina de Watt. És de remarcar també com l'emprenedoria catalana s'interessa vivament pel desenvolupament tecnològic que caracteritza la revolució industrial. Un fet notable és el primer tren de la península Ibèrica, que va ser la línia de Mataró a Barcelona, que sorgí del context d'una creixent activitat industrial i la necessitat de disposar d'una infraestructura de comunicació entre poblacions veïnes que permetés la viabilitat i progrés de les pròpies empreses. Aquest esdeveniment no és fortuït, sinó fruit de l'emprenedoria, en concret d'un mataroní, Miquel Viada i Bunyol, que havent anat a les Amèriques i essent a Cuba el 1837, presenciar la inauguració de la primera línia de tren a l'illa. La implantació del tren a Catalunya no va ser fàcil, atès el poc o nul suport polític i econòmic al projecte. Però amb l'entorn industrial existent, quatre emprenedors més i el suport financer de Josep Maria Roca, establert a Londres, aconseguiren tirar endavant la iniciativa i crearen la companyia de Camino de Hierro de Barcelona. La línia s'inaugura l'octubre del 1848. En aquest context, neix la maquinista terrestre i marítima el 1855 com a funció dels tallers Valentí Esperó, Giral i la Societat La Barcelonesa, dedicada a la fabricació de tota mena de maquinària. Aquesta empresa va arribar a fer les millors màquines de tren de vapor del món. El 1904 es funda la fàbrica d'automòbils Hispano-Suïssa, una empresa de l'automoció de gran renom. Va fabricar cotxes que van arribar a ser els millors d'Europa i després els millors motors d'aviació fins a la mort del seu fundador, Damià Mateu, el 1935. Per aquest fet, i també per la Guerra Civil, l'empresa va quedar estroncada, però posteriorment va prendre en el relleu Miquel Mateu i amb l'empresa NASA fabrica els camions Pegaso a Barcelona, un nou referent. El 1917, l'enginyer Ramon Casanova patenta el pulsoreactor per a automòbils i avions que constituï el primer motor d'aviació a reacció al món. Catalunya va ser pionera a l'Estat en aconseguir enlairar la primera aeronau. Des dels inicis de l'aviació, a Barcelona van sorgir impulsors que van introduir aquestes noves tecnologies. A principis del segle XX s'havien fet ja moltes proves sense èxit per poder enlairar una màquina voladora propulsada per motor. El primer vol reeixit l'aconsegueixen els germans Wright a Carolina del Nord el 1903 i ja el 1910 es porta a terme el primer vol en un avió a l'Estat espanyol, a Cantunis, amb uns vols d'exhibició del pilot francès Julien Mamet.
I sols 4 anys més tard es fundà l'empresa Pujol com a Veia i Cia, l'empresa aeronàutica de l'Estat que va impulsar el primer vol de Barcelona a Mallorca des de la boleteria, als terrenys on actualment hi ha l'aeroport del Prat. Un altre cop, aquesta promoció i evolució va ser promoguda per iniciatives individuals més que per polítiques estratègiques de país. Malauradament, avui tornem a tenir aquesta infraestructura al punt de mira per la manca de les millores necessàries per adaptar-se a les noves necessitats. Actuacions que no s'han dut a terme a l'aeroport de Barcelona com si s'ha fet en altres aeroports de l'Estat. En el pla personal, també cal destacar l'esperit de superació que ha portat tenir esportistes d'èlit destacats internacionalment. En els àmbits del motociclisme i automobilisme, acompanyats de les corresponents tecnologies amb reconegudes i premiades fàbriques de motos. A la segona meitat del segle XX, els avenços ja són més freqüents. La incidència de la tecnologia en el desenvolupament científic i en la generació de coneixement és notòria. També en l'àmbit industrial, on el sector de l'automòbil n'és un exemple, sobretot amb la introducció a la dècada dels 1970 dels primers robots al país. Hi ha una obertura més àmplia al coneixement, amb la creació d'universitats i la millor facilitat d'accés a un sector més ampli de la societat, tot i que, malauradament, encara amb massa desigualtat d'oportunitats segons el nivell econòmic familiar. La mencionada emprenedoria i la presència de talent afavoreix la implantació de les grans infraestructures que tenim, com el sincrotró Alba o el supercomputador Mare Nostrum, que a la vegada potencien la nova atracció de talent i contribueixen a crear entorns favorables a la implantació a Catalunya d'empreses internacionals d'alt valor tecnològic. D'altra banda, iniciatives com el projecte 22 Arroba o Districte de la Innovació han potenciat també la creació d'empreses per transformar un antic sòl industrial en una àrea de concentració de coneixement que esdevé un motor de desenvolupament. Des del 2009 s'hi han creat 1.500 empreses que han format clústers en diversos àmbits i que han aconseguit també una projecció internacional. I destaquem àmbits com els mitjans de comunicació, les tecnologies de la informació i la comunicació o les de tecnologies mèdiques, energia i disseny. Altres exemples de clústers són el CIAC, Clúster de la Indústria de l'Automoció a Barcelona, BioCat, l'entitat que coordina i promou el dinàmic sector de les ciències de la vida i la salut a Catalunya, el Creixement Clúster de l'Audiovisual, que agrupa empreses tant de producció com de serveis, producció o postproducció, realitat augmentada, realitat virtual, hologrames, publicitat, videojocs o formació, o el clúster també de mobilitat i logística. Potenciada també des de Catalunya, però en projecció europea, cal mencionar molt especialment Ferrmed, que des de fa anys promou el desenvolupament del corredor mediterrani, tant per al transport de viatgers com de mercaderies, tot i les dificultats polítiques amb què troba aquesta infraestructura. En aquest aspecte, cal remarcar la tasca que porta Acció, l'Agència de la Competitivitat per l'Empresa, per fomentar i consolidar els clústers industrials que tendeixen a enfortir la indústria catalana. En l'àmbit estrictament científic, Catalunya també ha aportat notables contribucions en molts àmbits. Destaquem les aportacions d'Esteve Terrades en la teoria dels quanta i de la relativitat. Cal també mencionar el matemàtic Ferran Sunyer i Balaguer, que tot i la seva paràlisi total deguda a una severa atròfia del sistema nerviós, va fer aportacions treballant per la NASA i va rebre premis internacionals per la seva contribució. Va ser també molt actiu a la Societat Catalana de Matemàtiques, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, i a les Societats Matemàtiques Espanyola i Americana. En el món de la tecnologia, de la biologia, cal destacar Ramon Margalef, que fou un membre de l'IEC, reconegut mundialment per la seva incidència en el camp de la geologia, d'ecologia, especialment amb la introducció de la teoria de la informació en aquest àmbit. Josefina Castellví, ben coneguda per les seves investigacions a l'Antàrtida, resultat de la seva emprenedoria en obrir camí dins l'Estat espanyol en aquest entorn. Va ser especialista en microbiologia marina i contribuïa al camp de la bacteriologia marina en l'estudi del paper d'algues i bacteris en la cadena alimentària. Cal mencionar, en l'àmbit mèdic, Josep Trueta, que fou membre de l'IEC, que va introduir el nomenat mètode Trueta contra la gangrena, estenent la tècnica que el cirurgià nord-americà Winnet Orr havia publicat per tractar l'osteomielitis, mètode que des de Catalunya s'utilitza àmpliament durant la Guerra Civil i més endavant arreu del món. O, en Valentí Fuster,
pels avenços de malalties cardíaques que han ajudat en el desenvolupament de nous fàrmacs i que al llarg de la seva carrera professional va ampliar la recerca en diferents hospitals dels Estats Units. Josep Anton Grífols, amb l'establiment de les bases de l'hematologia moderna, va fundar els laboratoris Grífols, que han aconseguit un gran abast com a empresa internacional de la família. L'uròleg Antoni Puigvert, que va fer aportacions per corregir l'estenosi tuberculosa de l'urèter o la malaltia dels càlculs renals, i cal destacar en l'oftalmologia contribucions tant com les d'Hermenegild Larruga en la cirurgia de la retina, com de la família Barraquer, amb la seva incidència en el tractament oftalmològic en l'àmbit de la cooperació internacional i actualment en la seva activitat de recerca en diferents patologies de l'ull. A tots ells han seguit molts nous investigadors treballant tant al Principat com en rellevants centres internacionals, de manera que actualment Catalunya és un pol de recerca i font de coneixement en aspectes biomèdics en què conflueixen la ciència i la tecnologia. I això podríem continuar, ja que són moltes més les persones que han posat Catalunya al món. El context sociopolític. Malgrat ser un país amb pocs recursos naturals, històricament Catalunya ha estat un motor clau de desenvolupament dins l'estat espanyol. Aquest fet ha tret molta immigració, inicialment sobretot des d'altres regions d'Espanya, a partir dels anys 1950, i posteriorment des d'altres països amb menys desenvolupament o emprenedoria, i en conseqüència amb una deficiència important en la generació de mà d'obra i d'opcions laborals. Aquesta immigració ha anat aportant la mà d'obra necessària pel creixent teixit empresarial català i l'ha fet una societat integradora i multicultural. I aquesta circumstància és evident que té un pes fonamental en la composició de la Catalunya actual, oberta al món, multiètnica, amb una riquesa cultural i social que comporta la diversitat. Aquesta diversitat, però, en el context català d'un país petit sense un estat propi, no és fàcil de gestionar. Dificulta que el país pugui desplegar lliurement i sense restriccions imposades les polítiques necessàries per compatibilitzar la multiculturalitat amb la preservació de la pròpia cultura, llengua i tradicions, i també ha suposat la pèrdua de pes de la seva identitat. Això passa en el context de país depenent d'un estat que no afavoreix la multiculturalitat i, en conseqüència, posa en risc aquesta riquesa cultural pròpia. Una altra causa també és la debilitat del propi govern català, que no ha aconseguit la unió necessària ni la fermesa per actuar amb prou determinació per fer-hi front de forma efectiva en les condicions complexes que vivim. En l'àmbit del coneixement, l'evolució de les 6 universitats catalanes per Felip V el 1714 ens va obligar a moure tot el saber a Cervera, deixant Catalunya en unes condicions desfavorables per al desenvolupament cultural en tots els àmbits de la ciència i de la pròpia economia. Més endavant, el 1837 comença la restauració de la Universitat de Barcelona. La creació de l'Institut d'Estudis Catalans per Prat de la Riba el 1907 com a acadèmia científica i cultural pretén pal·liar la mancança del món universitari i, a més, va tenir vocació internacional i el 1922 va entrar a formar part de la Unió Acadèmica Internacional. Amb el temps es van recuperant i creant noves escoles i universitats, així com la creació de centres de recerca, parcs científics i les actuals infraestructures de recerca. La indústria també pateix el context poc favorable a nivell de polítiques fiscals, legislatives i d'acompanyament dels òrgans de l'Estat. En qualsevol cas, tot i l'entorn desfavorable, el teixit industrial es va mantenint i atreu inversions estrangeres amb la implantació d'empreses i també de grans companyies internacionals. En aquest sentit, però, cal destacar la comunicació que arriba a la ciutadania. El tancament d'empreses com Nissan, en molts casos per una gestió deficitària o manca de suport governamental, genera un gran ressò mediàtic per les protestes i difusió que se'n fa. En canvi, la implantació de noves empreses passen sense gran repercussió als mitjans, en els quals apareixen molt discretament. En aquest sentit, hem de fer referència a la decisió d'Intel el passat mes de maig d'instal·lar un nou laboratori per al disseny d'un microxip a Barcelona Supercomputing Center,
o les importants empreses tecnològiques que decideixen obrir centres de recerca a Catalunya, com Google, per al desenvolupament de tecnologies digitals, Microsoft, que aposta pel desenvolupament d'intel·ligència artificial, Universal Robots, l'empresa sueca especialitzada en la fabricació de robots col·laboratius, que opta per desenvolupar a Barcelona estratègies de control per a aplicacions industrials, o Huawei, que hi obre un important centre de distribució a Europa. La indústria i l'ocupació no perden posicions com alguns mitjans ens volen fer creure. El coneixement, la recerca i la innovació a Catalunya en el segle XXI. És important fer una valoració de la generació i la difusió del coneixement i del seu impacte social i econòmic a Catalunya. Des de diferents institucions, com els corresponents departaments de la Generalitat, la Cambra de Comerç, Indústria, Serveis i Navegació de Barcelona, la Fundació Catalana per la Recerca o l'Institut d'Estudis Catalans mateix i altres institucions, s'han fet informes per avaluar la situació i, lògicament, identificar aspectes de millora i així poder determinar en fonament noves línies d'actuació. Amb l'esperit de perfeccionar tant els processos com l'estratègia de futur, l'any 2019 es va elaborar el Pacte Nacional per a la Societat del Coneixement a partir de la recopilació d'índexs, opinions i resultats de múltiples reunions de treball amb representants dels diferents agents de l'estructura d'educació i de recerca. Les grans xifres d'estructura de recerca i coneixement. Si es quantifica en termes relatius el nombre d'habitants i l'activitat de generació de coneixement, les xifres ens col·loquen en general en una bona posició quan ens referim a la producció científica per habitant en relació a altres països o regions. Aquesta bona posició és encara més meritòria si es consideren els recursos dels que partim. Aquesta generació, producció de coneixement i la seva translació al sector productiu en les fases més avançades de la recerca aplicada exigeix comptar amb universitats, entitats de recerca de les seves diferents modalitats, així com parcs científics i tecnològics o xarxes que generen nuclis per a la seva pròpia potenciació. Així mateix, és clau també el fet de disposar d'infraestructures singulars que permeten situar-se en posicions preeminents i atraure talent, com ja s'ha esmentat, i que és indispensable per als objectius de qualitats de recerca, coneixement i transferència. De les 12 universitats de Catalunya, 8 són públiques i 4 privades i estan distribuïdes pel territori. Les universitats catalanes es troben en general ben posicionades en els rànquings mundials dels diferents àmbits de ciències i humanitats. Amb l'esperit d'afavorir la recerca de qualitat, s'han creat els centres de recerca de Catalunya en els àmbits de ciències, enginyeria i arquitectura i en humanitats. CERCA té com a objectiu facilitar i promoure l'adopció de polítiques conjuntes en gestió de la recerca, desenvolupament científic i transferència de coneixement, identificant i aprofitant les sinergies i les economies d'escala, així com visualitzar l'impacte de la recerca i la seva internacionalització. A Catalunya hi ha 42 centres CERCA. La recerca amb una aplicabilitat més immediata ha donat lloc als centres Tecnio. Reben aquesta qualificació els centres amb capacitats de desenvolupament tecnològic diferencial i amb capacitat de transferir-lo a l'empresa. Actualment hi ha 52 centres Tecnio que reben aquesta acreditació per part d'Acció per aportar el seu coneixement a les empreses de cara a aplicar la seva tecnologia a un producte, procés o servei. Catalunya disposa de parcs científics i tecnològics que es configura com un instrument fonamental del sistema de ciència, tecnologia, empresa i mercat, com una fórmula de treball en xarxa per al futur científic, tecnològic, econòmic i social. La xarxa XPCAT agrupa 15 parcs, grans espais de producció, transferència, difusió i ús del coneixement. I així mateix constitueix un punt de contacte entre la comunitat investigadora i la innovadora. Amb la voluntat de fomentar aquesta transferència i així tenir un impacte social i econòmic, s'ha llançat el projecte de xarxes d'RMSDMSI per dur a terme programes de valorització de transferència dels resultats de la recerca amb l'objectiu d'augmentar el nivell de maduresa tecnològica i així arribar al mercat i a la societat. Aquesta valoració tecnològica es mesura amb el nivell TRL, Technology Readiness Level. Una altra mesura és l'SRL, que és Societal Readiness Level, per comprovar la maduresa social, la integració a la societat dels productes a transferir. Un gran valor que facilita recerca d'alt nivell i que també és focus d'internacionalització i atracció de talent i una gran font de generació de coneixement i de creació de llocs de treball i aportació de serveis el configuren les grans infraestructures.
Cal destacar, sobretot, els ja mencionats, Sincrotró Alba, el Centre de Supercomputació, el Mare Nostrum, el Micro Nanofabs, per la micro i nanofabricació, així com nombrosos instituts de molt alt nivell en sectors estratègics de recerca. Algunes iniciatives singulars, com el programa ICREA de captació de talent creat el 2001, han donat molt bon resultat. ICREA, Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats, s'avalua que té una capacitat de generar recursos de recerca per un valor 3 vegades superior al seu cost. Actualment disposa de 225 professors de recerca. En aquesta línia, el 2008 es crea també ICREA Acadèmia per impulsar i premiar l'excel·lència del professorat d'universitats públiques catalanes amb finançament per a 5 anys amb més de 300 ajuts concedits. Indicadors de qualitat. Per fer polítiques de recerca cal disposar d'indicadors, els més objectius possibles, que permetin valorar el rendiment dels recursos esmerçats. Tot i la dificultat que representa aplicar uns mateixos indicadors per a camps de recerca molt diversos, els indicadors més utilitzats donen uns resultats que demostren la qualitat de la recerca i generació de coneixement a Catalunya. Es calcula que el sistema de recerca català té un impacte normalitzat entès com a eficiència enfront de la despesa alt. Aquest impacte és de 1,55 a Catalunya, mentre que en el context de la Unió Europea dels 15 és de 1,42. Això és malgrat que la despesa de R+D a Catalunya està per sota de la mitjana europea. Amb dades del 2014, tenint Catalunya una població de l'1,2% d'Europa, produïa un 3,7% de recerca científica. Va rebre el 2,2% dels fons del 7è programa Marc Europeu, un 2,7% en el programa Horizon 2020 i un 3,2% de ERCES, el Consell d'Europa Europeu de Recerca. En total, 773 milions d'euros. Es calcula que els ajuts per nombre d'habitants a Catalunya està en el quart lloc de l'ERA, que és European Research Area, després de Suïssa, Israel i Països Baixos, i està en el segon lloc en la Comunitat Europea, segons l'estudi de la convocatòria 2007-2017. Fent la comparació amb la resta de l'estat espanyol, els centres catalans amb distinció d'excel·lència Severo Ochoa són 11 dels 23 que hi ha a Espanya i els Maria de Maeztu 5 entre els 16 espanyols. Recursos limitats. La font de coneixement més bàsic prové de les universitats per la formació dels professionals i futurs investigadors. I, malauradament, les universitats catalanes, des de la crisi del 2008, estan passant per una mala situació que les aboca a una posició precària i pèrdua de coneixement acumulat en les darreres dècades i de la capacitat de generació i retenció de talent. Darrerament, hem vist els rectors fent crides desesperades a resoldre el greu problema del finançament que minva enormement les possibilitats de mantenir els estàndards aconseguits i la retenció de personal qualificat. Cal destacar el molt greu problema de l'envelliment del professorat per la manca de reposició de places durant molts anys i que només darrerament ha vist una lenta recuperació, en general, amb categories inferiors a les vacants que es produeixen. Aquesta situació dificulta recuperar la situació d'inicis de segle. Les baixes i jubilacions són cobertes en gran part per professorat transitori i precari, fet que genera una situació inestable i feble per respondre als reptes que comporten els ràpids avenços científics i tecnològics. Tot això provoca un greu problema que és la llarga i més incerta carrera acadèmica dels joves que no els permet assolir un nivell d'estabilització fins a una edat avançada, cosa que dificulta la seva productivitat i evidencia, en realitat, una realitat que és la de deixar escapar talent que serà després difícil de recuperar. Aquesta situació genera també un buit generacional que en els propers anys causarà moltes disfuncions i pèrdua de competitivitat. D'altra part, les limitacions en nombre de beques provoquen, a més, restriccions molt importants per a la incorporació de nou personal en formació. La gran limitació de recursos que condiciona els serveis i estructures bàsiques, així com el dèficit també en personal de suport, suposa un nou entrebanc que resta capacitat productiva als professors i investigadors. Tot i ser un problema general a tot l'Estat, Catalunya s'ha vist més greument afectada pel gran dèficit fiscal que pateix acumulativament any rere any, cosa que ha limitat la capacitat de governança establint polítiques pròpies rellevants. Aquest problema s'agreuja pel fet d'haver-se de regir per les lleis estatals orientades a la funcionalització,
pel canvi d'estudi, plans d'estudis massa sovint i per altres polítiques que obliguen a seguir massa vegades una direcció diferent a les que es proposa des del Principat. Cal també fer autocrítica per la gestió de la recerca, la fixació de prioritats i la burocràcia d'alguns procediments, tant en programes de formació com de la recerca pròpiament dita en la transferència i la innovació. A més de les dificultats que suposa la tasca universitària i d'altres centres educatius amb uns recursos tan limitats, també constitueix un greu problema els retards en pagaments compromesos i altres ajuts que fan difícil o fins i tot inviables moltes iniciatives docents i de recerca, sobretot a centres petits amb menys recursos per gestionar-les. S'ha fet prou a nivell català en prioritzacions? O s'encaren prou bé en el nou pla? En finançament d'universitat versus creació de nous grans centres? En aprofitament de recursos? En simplificació de burocràcia? La formació, vocacions científiques i tecnològiques. La formació i el coneixement són la base d'una societat pròspera. El factor humà s'ha demostrat que és clau en el progrés d'una societat. Per això cal donar-li una importància rellevant. Els coneixements científics i tecnològics són reconeguts a l'estratègia Europa 2020 com a necessaris per aconseguir l'avenç social i elevats nivells de competitivitat internacional. Fa uns anys, amb el desenvolupament científic-tecnològic creixent i la necessitat de personal format, es detecten arreu mancances d'aquests coneixements, cosa que dificulta a les empreses trobar el personal adient per aconseguir les prestacions que garanteixin la competitivitat i la qualitat desitjada. Cal, doncs, ser capaços de proporcionar la quantitat de professorat format amb un nivell de coneixements i aptituds per poder-se adaptar a les demandes de la ràpida evolució tecnològica. Actualment, la demanda en el marc de les STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, no troba prou resposta per la manca de personal format en aquestes matèries. La solució al problema cal cercar-lo en les fases prèvies dels cicles formatius des de la infància, en la creació de vocacions científico-tècniques en l'ensenyament de qualitat. Cal, doncs, reforçar la fase formativa i aconseguir els percentatges de personal format en aquestes matèries per poder donar resposta a aquesta demanda. Hi ha diversos factors que provoquen la manca de vocacions. D'una banda, la tasca informativa, sobre coneixements de les sortides laborals i valors de les diferents professions. D'altra, la perceptiva, referent a les aptituds o interessos personals que poden tenir una influència important en l'entorn social i també en l'educació que es rep, que pot generar passió o rebuig envers determinades disciplines. I aquests aspectes cal afegir al factor gènere, que encara no està prou superat perquè no influeixi socialment en la percepció de les especialitats que poden semblar més pròpies d'homes o de dones. El primer aspecte, l'informatiu, pot veure's afectat per la forma de presentar les disciplines, que poden estar comparativament més desglossades en àmbits d'arts i humanitats que en ciències, cosa que pot portar a fer poc atractives aquestes últimes. També dependrà del coneixement que els infants tenen de les unes i de les altres. El segon és la percepció de les aptituds i interessos personals, que pot veure's afectat per condicionants socials. Cal, doncs, evitar biaixos en l'educació i en l'entorn social. En la formació, un factor clau és el professorat i, malauradament, la mancança o la no prou diversa especialitat del professorat fa que massa sovint el seu perfil no s'adequi a les matèries que ha d'impartir. Probablement, un altre factor és la distribució de matèries en el currículum. Recentment hem viscut cert malestar entre el col·lectiu del món educatiu per l'actual reforma curricular en els estudis d'ESO i de batxillerat. Aquest canvi respon a la voluntat de preparar l'alumnat per saber afrontar-se als canvis tan ràpids que experimenta la societat, especialment en tecnologia, més que donar coneixements. S'ha valorat molt necessitat en formar en capacitació i fer-ho a través de projectes, a costa de reduir matèries bàsiques. El concepte és bo. La seva implementació, en canvi, es presenta molt problemàtica per la necessitat de disposar del professorat preparat en aquest tipus de formació. Cal que la metodologia emprada permeti indirectament adquirir aquests coneixements bàsics i, malauradament, la manca de preparació en molts centres educatius per fer-ho es veu agreujada per l'esmentat biaix de perfils entre el professorat, que en general no ha assolit els necessaris coneixements més tecnològics.
El procés en què s'ha elaborat aquesta reforma no ha ajudat a consensuar entre el govern i la comunitat educativa els termes i procediments per aconseguir els objectius finals. En quant als cicles formatius, afortunadament se'ls està donant més importància intentant que assoleixin el prestigi que els faci atractius als potencials estudiants, donant-los més visibilitat i informant-ne en positiu. Sent com és tan necessari per equilibrar les necessitats socials, potenciar-los és una bona solució. Tot i això, els cicles formatius encara són poc coneguts en determinats entorns, cosa que limita les opcions de triar a l'alumnat que no ho desconeix. La universitat ofereix moltes opcions, però és cert que els itineraris triats en edats primerenques marquen molt i cal posar èmfasi en els molt joves per aconseguir que estiguin ben informats i motivats. Aquesta necessària comunicació ha d'ajudar que triïn el que més els interessi i d'acord amb les seves habilitats, aptitud i preferències, però també amb coneixement de la demanda social i les sortides professionals. Reflexions finals. Davant la importància que el coneixement i l'emprenedoria tenen per progressar socialment, ja que actuen de trampolí per aconseguir ser competitius en un món global i en ràpida evolució, cal establir mecanismes per donar suport als esforços per persones i col·lectius fan per aconseguir-ho. Si ho expressem en termes mecànics, aquest trampolí pot tenir molles o amortidors. Les molles són peces que donen impuls, representen l'actitud personal, la iniciativa, la cultura de l'esforç o la imaginació, aspectes que hem constatat com a propis de l'esperit català. També són molles les institucions impulsores, com la nostra pròpia institució, l'IEC. Els amortidors els podem associar a la burocràcia, a l'escepticisme i al derrotisme davant de les dificultats o la manca de finançament. Malauradament, és un aspecte encara a millorar en les nostres pròpies estructures que, per altra banda, no poden actuar amb totes les eines de què disposa un Estat. Des de les institucions que ens governen, que gestionen, que assessoren o que regulen, s'ha de sumar i no posar traves i aconseguir d'aquesta manera que puguem vèncer la falta actual de recursos, puguem millorar les nostres grans capacitats sense restriccions i ser així capaços de revertir aquesta situació amb l'anhelada llibertat. Així ho espero i desitjo i estic segura que entre tots ho aconseguirem. Moltes gràcies per l'atenció. Unes breus paraules només per introduir Laura Folch, violoncel·lista i professora polifacètica amb un llarg recorregut en diversos estils musicals. Durant més de 15 anys s'ha especialitzat en el món de la música antiga i actualment es dedica a la recerca de noves formes d'acostar la música al públic mitjançant tallers de creació musical i concerts participatius. Aquesta faceta de desenvolupar és important que el desenvolupament d'una important tasca com a dissenyadora i directora de tallers musicals. Com he dit abans, quan l'he presentat, és professora de violoncel en el Conservatori de Tortosa i porta Tortosa al cor, com m'acaba de dir ara fa un moment. Endavant, Laura, i moltes gràcies. És un plaer i un honor de compartir aquests moments amb vosaltres avui. I el meu encàrrec per aquest moment és la interpretació del cant dels ocells i després acompanyar-vos amb el cant de l'himne. I bé, clar, la música també ens representa com a poble, no? I em preocupava de tocar dues peces tan sumament amb to menor, una mica tristes i, bueno, o nostàlgiques potser. I llavors, amb el vostre permís, pensava, us semblaria bé que les figures rítmiques, per exemple, també ens representen molt, representen actituds i els sons doncs, ens agafen emocionalment. Aquesta primera nota i aquest ritme és una mica cap enrere. Jo havia pensat, perquè soni una mica més emprenedor, dinàmic, no?
fer-ho a l'escocesa, utilitzar el ritme per excel·lència escocès, que és escurçar la primera síl·laba. No sé si us sembla, podríem provar d'aquesta manera. És simplement un petit canvi, perquè també la nostra identitat musical la podem anar conformant a mesura que anem avançant. I pensava, si us sembla bé, ho organitzaríem de la següent manera. Tocaré el cant dels ocells i després faré jo sola una estrofa de l'himne i després ja us faré un gest amb l'arc i continuaríem tots plegats. Si us sembla bé, vaja, sí? No hi ha cap vot en contra. I per facilitar la transició, toco el cant dels ocells amb el mateix to que l'himne. Que és un... Oi, no, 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 sí, crec que... Thank you.